Hola, sóc la Ram Sacot i estic vivint a Liverpool. Avui estranyament fa un dia assolellat, però normalment al cel a Anglaterra doncs plou cada dia. I jo estic aquí estudiant un màster en Fisiologia de l'Exercici, que bàsicament, per resumir-ho ràpid, és com funciona el teu cos mentre fas exercici i descobrir com canvia tot a través de la recerca i a través de, bàsicament, provar amb les persones quan fan exercici i intentar millorar el seu rendiment. I ara em trobo en un parc d'aquí a Liverpool, a prop del port, que és la zona més famosa d'aquí, l'Albert Docks, i aquí veieu el Water Building, que també és famós, i us ensenyaré una mica el que estic fent aquí. Bé, ara com veieu aquí estem fent un test amb un atleta que va examinar el consum màxim d'oxigen mentre es corre i estem analitzant la potència d'un aparell nou que sortirà al mercat, així que aquesta és part de la pràctica que fem en el test. Bé, ara mateix em trobo en el laboratori, que hem fet uns anàlisis amb un esportista, amb un Ironman, i ara estic esperant que s'està centrifugant la sang, i la tasca que haig de fer ara és treure el sèrum i posar-lo en uns tubs petits, com aquests, i llavors ho posarem al congelador per poder analitzar. Per tant, dins de la meva tasca com a fisiòleg entra el tema de controlar l'esportista, però llavors també analitzar què passa dins el cos, i d'aquesta manera ho fem en aquest estudi, en aquest cas ho fem amb sang, i aquesta és una altra part de les coses que faig aquí, i molt bé, content i guanyant experiència també. Bé, si Liverpool és la meva primera casa, Manchester seria com la meva segona casa. Aquí és la pista on entrenem amb l'equip en el que estic entrenant d'assistent, que és el Manchester Giants de la primera divisió anglesa, i aquí entrenem gairebé cada dia i portant sessions d'entrenament, sessions de preparació física, i és una experiència molt bona, a part de poder estar estudiant, poder aplicar els coneixements i poder conèixer jugadors de tot el món. Vull dir, trobo que és molt interessant. I bé, ja veus, a punt de començar. Bé, aquí podríeu veure la meva habitació. Aquí veieu la bicicleta que m'ha salvat la vida, que em porta a per tot, pels pavellons de bàsquet i tot, i aquí veieu una mica l'escriptori, una mica la part de la cuina, i finalment el llit amb els armaris, la tele i una mica de llum, que no falti. Com veieu, m'he passat la mitja hora d'abans ordenant. No, és broma, sempre està així ordenat, i res, és un lloc petit però acollidor. Vaig posar les coses aquí una mica com puc, i sobretot aquí és on em passo més hores estudiant, i res, aquesta és la meva habitació. Bé, com heu pogut veure, estic gaudint molt de la meva experiència, i està sent una experiència inolvidable que m'està donant molts coneixements i està anant genial. I un consell que us podria donar, per al que m'ha passat, és que practiqueu el writing, perquè si heu de fer I6 per la universitat, com a mínim que tingueu una mica de preexperiència, perquè si no aprendreu a cops com jo. Però finalment, amb els coneixements que tenia d'aquí i amb l'Ace, que em va ajudar moltíssim, la veritat és que he pogut enganxar-me de seguida al nivell i tot, i evidentment parlant anglès cada dia i havent d'entendre els professors cada dia en anglès, això t'ajuda molt, però una bona base i treballar-ho cada dia jo crec que és fonamental, i la veritat és que encara que no us sembli, les classes d'anglès són útils i ho veus quan ets a fora. Així que us animo a que seguiu estudiant a tope i no tingueu por per moure-us cap a fora, perquè realment és una experiència molt bona i que us dona per créixer moltíssim. Vinga, adeu.